El tractat obliga els estats parts a no desenvolupar, assajar, fabricar, adquirir, posseir, transferir, emmagatzemar o usar o amenaçar d'usar armament nuclear. Obliga també a proporcionar assistència tant a les víctimes com als estats parts afectats per l'ús de les armes nuclears i a la restauració del medi ambient. Són refractaris a adherir-se al tractat perquè consideren l'armament i la decisió nuclear com a pilars fonamentals de les seves polítiques de defensa. Però de cara a la galeria argumenten que el tractat podria afeblir o afebliria mecanismes de desarmament ja existents com el Tractat de No Proliferació Nuclear, el TNP. Bé, es podria al·legar que el tractat no serà eficaç si els estats nuclears no el signen. Però, de fet, si hi ha un nombre significatiu de països que el signen, es crearà un estat d'opinió i una pressió, moral i política, davant d'aquests estats que es resisteixen a adherir-se. De fet, això és el que va passar amb altres tractats i convencions d'altres tipus d'armes, com les mines antipersona, les bombes de dispersió, les armes biològiques, les armes químiques. És a dir, que això ja hi ha un precedent en aquest sentit. Doncs no, seguint les consignes dels Estats Units, ni ha signat ni sembla que tingui intenció de fer. No tenim encara elements per saber-ho. És molt habitual que els Estats Units, en estrenar-se una nova administració, elabori una nova política nuclear. Caldrà esperar a veure què diu. D'una banda, molta tasca d'explicació sobre el perill permanent que representa l'existència de les armes nuclears. I d'altra banda, pressionar els governs perquè s'adhereixin al tractat.